No havia fet mai d'actor fins que una directora de càstings el va seleccionar per la pel·lícula Herois. Quan vaig fer Herois va ser una història tan rodona, o sigui, res va sortir malament, va ser un estiu perfecte. Doncs me n'alegro per tu. Àlex Moner va continuar amb Polseres vermelles i la seva vida va canviar. La gent, quan em començava a reconèixer pel carrer i tot, jo crec que els meus amics van començar a prendre un paper totalment clau a la meva vida. Els seus col·legues, si estan a prop teu, te'n pot sortir perfectament. Abans de Pa Negre tampoc no havia rodat mai cap pel·lícula. Ara Marina Comas continua la carrera professional amb Els nens salvatges. Solo sap res. Home, jo pensava que havent guanyat un Goya, doncs, la cosa continuaria. Però clar, jo no m'esperava un paper de protagonista, no? Però molt bé, estupendo. Aquests dies l'equip de la pel·lícula roda en un parc de Granollers. La trama gira entorn de 3 adolescents i planteja els problemes d'incomunicació genuïns d'aquesta edat. Jo el que veig molt és la importància dels amics en aquesta edat. O sigui, realment, els amics en aquesta edat són molt importants. I la família també? I la família, doncs, queda més de banda. Parecen salvajes, pero que es que están haciendo lo mismo que hicimos todos cuando éramos adolescentes y que resulta que es que se nos ha olvidado. Ya no recordamos nada de lo que hicimos, de lo que queríamos, de lo que pensábamos, de lo que necesitábamos, ¿no? Entonces, esa incomunicación existe porque no entendemos, porque no hacemos nada por entender. Dirigida per Patricia Ferreira, Els nens salvatges és una coproducció de TV3 que està previst que s'estreni el 2012. La pel·lícula s'endinsa en l'aïllament emocional de 3 nois que acaben buscant vies d'escapatòria.